Bé, doncs, bona tarda. Avui ens permetreu que ens allarguem una mica més del que és habitual en aquest faristol, tenint en compte que ha sortit avui pel matí a fer un balanç del primer any de govern el president Quim Torra. En primer lloc, per nosaltres cal valorar que el govern de la Generalitat no ha estat capaç de posar sobre la taula un debat polític que sigui ampli sobre les limitacions de l'autonomia i tampoc ha estat capaç d'impulsar polítiques socials pròpies que siguin mínimament ambicioses i estiguin precisament a l'alçada de les problemàtiques reals de la gent. I hem anunciat a explorar els límits autonòmics per poder desenvolupar polítiques en aquest sentit. També volem destacar la incapacitat del govern durant tot aquest any per plantar cara a la repressió de l'Estat i per mantenir l'autonomia d'aquesta cambra. Per una banda, el discurs hem vist que ha estat un discurs maximalista, un discurs de retòrica republicana, però hem vist una pràctica governamental que ha estat d'assumpció autodisciplinada de les directives de la Unió Europea i dels límits constitucionals. I, per tant, una política totalment allunyada de totes aquelles polítiques sobiranes que podrien fer avançar en el camí de l'exercici del dret a l'autodeterminació, però també en la garantia dels drets civils, socials i polítics de la població de Catalunya. Per tant, observem com aquesta crisi econòmica i social castiga cada vegada més a la ciutadania i que hi ha també una tendència a respondre a aquesta crisi econòmica i social amb la consolidació de retallades i de privatitzacions dels serveis més essencials per a la gent. Aquest govern, per tant, està reproduint polítiques i dinàmiques neoliberals i continuistes, polítiques subordinades a la priorització del pagament del deute i els interessos i els privilegis de determinades elites econòmiques. Nosaltres els hem contestat durant tot aquest any amb proposta, els hem contestat amb propostes per fer front a aquesta situació, a aquesta societat devastada, i ho hem fet amb propostes, per exemple, per impedir la feminització de la pobresa, per impedir el desmantellament dels serveis públics o les polítiques extractives i per posar llum també a l'opacitat que en moltes ocasions es dona en aquests despatxos. Ara sí que entro en concret a la intervenció del president Torra d'aquest matí. El president ens parlava d'un país en marxa, d'un país reactivat. Nosaltres el que veiem és un país devastat per la pobresa. Ha afirmat que ens trobem en una fase de recuperació econòmica i ha donat una sèrie de dades que sobretot han posat accent en l'augment de la competitivitat dels sectors exportadors. La realitat, en canvi, és molt diferent. Ens trobem davant d'una realitat social absolutament devastada. És cert que les empreses han guanyat competitivitat, però ho han fet a costa de la precarietat i de la misèria de la majoria popular i treballadora d'aquest país. Veiem que des del primer trimestre de l'any 2012 la productivitat per hora treballada ha augmentat 10 vegades més que el salari mitjà. Aquesta dada ja ens dona elements per poder afirmar que la competitivitat s'ha guanyat a costa de la misèria de la majoria treballadora. És veritat que hem vist que les companyies o les grans companyies de l'Estat espanyol van créixer respecte a l'any 2016 al 2017 un 200%, però els salaris, en canvi, de la majoria popular segueixen estancats en l'any 2012 i la remuneració de les treballadores ni tan sols ha recuperat encara els nivells salarials de l'any 2000. Així, veiem com el 25% de les dones assalariades, una de cada quatre, ha de sobreviure amb un salari menor a 842 euros mensuals. I també ens parlava el president d'un país amb una igualtat d'oportunitats, però veiem com el 1% més ric captura el 40% del total de la riquesa i com el 50% més pobre amb prou feines captura el 7% d'aquesta riquesa total. I per altra banda veiem com l'encariment de la vida és una constant i sobretot en aspectes tan essencials com podrien ser l'habitatge, les comunicacions o el transport.
També el president feia aquesta referència al sector exportador i nosaltres el que veiem és que aquest augment del sector exportador ha estat precisament fruit de la caiguda salarial i de la reducció de plantilles i no pas de la innovació i l'aparició de sectors capdavanters i autòctons en el mercat internacional. Les dades al final parlen per si soles i el desenvolupament d'aquest sistema capitalista que representa molt bé el govern de la Generalitat ens ha conduït al col·lapse social i ecològic i a societats definitivament cada vegada més autoritàries. El senyor Torra també ha fet referència a la restitució de les institucions en aquest apartat d'aquest país en marxa. Un país en marxa és aquell que disposa de sobirania per prendre les seves pròpies decisions, no aquell que ha aconseguit l'autonomia o ha aconseguit recuperar aquesta suposada autonomia després del cop d'estat que va representar l'aplicació del 155. I bé, mentre aquest govern segueix presumint de ser un alumne avantatjat en el compliment de l'article 135 de la Constitució i, per tant, un alumne avantatjat en el compliment dels objectius d'estabilitat, del deute, del dèficit i de la despesa, nosaltres veiem com aquest Parlament i aquest govern són absolutament submisos. I en aquest exercici pressupostari, el govern, complint aquestes normes, amb prou feines pot mantenir l'estat del benestar tal com el coneixem. I això no depenia de cap negociació pressupostària, sinó que depenia d'unes normes en les que ells s'han declarat uns alumnes absolutament avantatjats, que són aquests objectius d'estabilitat. Aquestes normes són una absoluta provocació per les classes populars. Avantposen els interessos dels bancs, els interessos de les persones. Aquests bancs, els que per salvar-los de les seves nefastes polítiques hem rescatat amb 61.000 milions d'euros, 40.000 dels quals mai recuperarem. Un país en marxa, com deia el president, clar que és aquell que lluita contra la corrupció i que aposta per l'enfortiment, com ha fet servir ell, de la integritat pública, però ni els 530 càrrecs que s'ha repartit al govern de forma milimètrica, que sumen un total de 36 milions d'euros, dels quals 19 són per Esquerra Republicana i 18 per Junts per Catalunya, ni l'opacitat, per exemple, a l'hora d'explicar-nos què ha passat amb la condonació del deute a favor del Grupo Zeta per part de l'Institut Català de Finances, són una mostra d'aquesta lluita contra la corrupció, aquest enfortiment de la integritat pública de la que parlava el president. Tampoc un país en marxa és aquell que ha d'estar en litigi constant per poder aplicar aquelles lleis que s'han aprovat per àmplies majories a la cambra parlamentària i que ja fa temps que s'haurien d'estar aplicant independentment de les suspensions o independentment de la declaració d'inconstitucionalitat. Així que no ho hauríem de veure com cap victòria, sinó que nosaltres hauríem d'haver aplicat mitjançant la nostra sobirania aquestes lleis que han estat suspeses per al Tribunal Constitucional. Per altra banda, també s'ha posat de relleu, el president ha posat de relleu en nom del govern, que l'Institut Català de Finances ha aconseguit finançar diverses empreses. A nosaltres ens agradaria saber a quines empreses ha finançat i quin és el retorn social i quin és el retorn ambiental d'aquesta financiarització, perquè al final l'Institut Català de Finances segueix sent una entitat pública absolutament opaca, que no dona ni rendeix comptes amb la ciutadania sobre quines són ni les inversions que fa ni els préstecs que otorga. I per tant, nosaltres com a CUP ja els hem fet mil i una vegades la proposta al govern de que cal democratitzar l'Institut Català de Finances i convertir-lo en una banca pública, però el govern se segueix negant radicalment. El president també ha parlat d'un país viu. Per nosaltres és un país que ignora les necessitats de les veïnes. Un país viu és aquell que s'enxarxa i es coordina amb el màxim d'actors a nivell tant territorial com sectorial. Per posar un exemple, la CUP els vam demanar al principi de la legislatura un mapa que dibuixés les necessitats educatives o d'equipaments educatius en el territori i encara l'estem esperant. Estem esperant tant aquest mapa com la calendarització i priorització d'aquestes accions. A aquest govern li falta coordinació i li falta planificació
i una lectura acurada de les diferents realitats territorials. El president ha dit avui que anem bé d'hospitals i d'escoles. Sembla mentida que no sàpiga que en les comissions informatives d'aquest Parlament entren com a xurros i, sobretot, en la Comissió de Sanitat i a la Comissió d'Educació, peticions per construir equipaments escolars i CAPs que mai arriben. Escoltar les necessitats de la ciutadania i respondre-hi no és gestionar. I que el president hagi sortit a explicar que ha retornat el deute als ajuntaments està molt bé, però no és una acció política. I tampoc és fer acció política en contra del que t'està demanant la gent, com per exemple augmentar les places turístiques, com ha dit el president en nom del govern. Existeix una clara sobreexplotació turística que incideix negativament en la majoria de la població, que comporta més especulació, preus impossibles que ens facin fora dels nostres barris, i això no és escoltar les necessitats de les veïnes. Un país viu no és aquell que es conforma amb la gestió d'unes institucions absolutament subordinades per altres institucions jeràrquicament superiors. Ha parlat també el president d'un país preparat. Nosaltres, en tot cas, parlaríem d'un país subordinat. Un país preparat no és un país que subordina el seu coneixement als interessos empresarials en base a un pacte nacional, ni tampoc és un país que aposta per macroprojectes o grans esdeveniments que no estan orientats a respondre a les necessitats socials, sinó que afavoreixen els grans capitals privats i precaritzen i exclouen aquelles persones que queden fora dels grans circuits econòmics i reforcen aquestes tendències especulatives en tots els terrenys. El president ha parlat del Mobile World Congress, però també ha fet referència a un nou gran esdeveniment, Integrated System Europe, i nosaltres diem que aquests no són els grans esdeveniments que necessita la ciutadania. Quan ha parlat d'un país global, ha parlat de la lluita que està duent a terme el moviment ecologista i que li donaran suport i que la fomentaran. Doncs el primer que haurien de fer és deixar de trinxar el litoral, deixar de trinxar el litoral de la Costa Brava. I ja per últim, i vaig acabant, per nosaltres fer polítiques socials i redistributives no és respondre a cop de reivindicació per voler apagar el descontentament social, i ens expliquem. És a dir, el que no pot ser és que en comptes de tenir una planificació, de tenir una manera de fer política mirant les prioritats i mirant quines són les necessitats, el que es faci sigui a cop de negociació amb els sindicats que estan tenint unes reivindicacions molt legítimes i molt lògiques en un moment que la situació és absolutament insostenible, perquè el president ha sortit a dir que han arribat a un pacte amb els metges, que han arribat a un pacte amb els bombers, doncs clar, perquè és que la situació era absolutament insostenible i els acords als que han arribat eren acords absolutament de mínims. Nosaltres, en aquest sentit, hem fet moltíssimes propostes al govern per defensar la sanitat, per defensar l'educació pública, per garantir el dret a l'habitatge, per redistribuir la riquesa, com per exemple començar amb la internalització dels serveis d'emergència, per regular els preus del lloguer en funció de la capacitat adquisitiva de la gent i no pas en funció de les necessitats del mercat ni d'esquenes als moviments socials i al món local. Els hem parlat també de garantir els drets laborals de les treballadores feminitzades que estan sota contractes externalitzats amb uns salaris mínims de 1.200 euros. Tampoc hem arribat a un acord amb això. Els hi hem parlat d'augmentar, de baixar el preu de les taxes universitàries, que són absolutament abusives. Tampoc amb això hem arribat a cap acord. I així ens en podríem estar fins demà. Aquest govern ha decidit apostar pel continuisme liberal i pel maquillatge progressista davant d'una societat partida per la pobresa, però també per la pobresa assalariada. I per tant, calen propostes valentes que responguin als drets i necessitats de la majoria de la majoria treballadora i de la majoria popular d'aquest país, però no ens calen aquests decretazos fets esquenes dels moviments socials i fets esquenes del territori i del món local, que queden molt allunyats d'una realitat social que cada dia és més injusta, més autònoma,
autoritària i més depredadora dels nostres drets, no ens calen solucions màgiques des de despatxos que estan molt allunyats d'aquesta realitat i que no escolten ni els moviments socials, ni el món local, ni a l'àmbit territorial. Dit això i feta la valoració respecte a la compareixença del president d'aquest matí en nom del govern, també voldríem valorar les conclusions que ha presentat Fiscalia avui davant d'aquest judici farsa al Tribunal Suprem, on han assegurat que a Catalunya hi havia hagut un cop d'estat. Un cop d'estat perquè la gent s'organitzés per poder garantir-se un dret que era sistemàticament negat per l'Estat espanyol. Un cop d'estat per haver exercit de forma massiva una acció desobedient, absolutament digna davant d'aquesta reiteració i vulneració de drets civils, socials i polítics. I per tant, nosaltres seguirem apostant per aquesta via i seguirem sempre defensant els nostres drets i ho tornarem a fer tantes vegades com calgui davant d'aquest estat absolutament autoritari. I per tant, constatem que aquest judici té la voluntat de jutjar uns drets fonamentals exercits per un poble i pels seus representants polítics, que ho fa com a càstig col·lectiu amb la finalitat d'exercir un control social i ideològic a la dissidència, criminalitzant-la per protegir l'estructura de poder imperant i garantint la seva pervivència, la seva subsistència. Ho hem vist també amb l'exhumació de Franco. La Fiscalia, per exemple, en cap moment ha mencionat el setge policial a la seu de la CUP. És un poder judicial de part, una fiscalia de part, que el que vol és humiliar a un poble que va organitzar-se per defensar els seus drets. I per tant, tornem a reivindicar l'1 d'octubre com un procés de desobediència civil i institucional massiu, amb la voluntat d'exercir uns drets fonamentals que l'Estat espanyol ens segueix negant a dia d'avui també amb el govern del Partit Socialista. I bé, dit això, quedem a la vostra disposició per si teniu qualsevol pregunta. Sí, jo tenia una pregunta. Per l'exposició inicial que has fet, doncs queda clar que no esteu contents amb el govern de Torra ni per la part social ni per la part nacional. A partir d'aquest punt, vosaltres des de la CUP demaneu que es faci un pas endavant de convocar eleccions o que s'aparti el president Torra, o com veieu aquesta situació? Nosaltres ja ho hem dit en diverses ocasions, entenem que aquesta legislatura està absolutament esgotada i que calen remenar les cartes i que cal remenar les cartes i que calen nous lideratges polítics. No sé si seria la solució concreta que proposaríem, però és cert que entenem que aquesta legislatura està absolutament esgotada i que tal i a dia d'avui no pot continuar exercint aquesta acció de govern contrària als drets i les necessitats de la gent. I per tant, nosaltres des d'una posició d'oposició és evident que entenem que cal remenar les cartes i si cal amb la convocatòria d'eleccions. Però bé, en tot cas nosaltres veníem a fer una crítica, no només crítica, sinó també de proposta constructiva a aquest govern i a l'exposició que s'ha fet aquest matí. En cap cas veníem a centrar el titular en precisament això que comentes. Perquè no ens agradaria haver fet una feina exhaustiva d'explicar el nostre posicionament respecte a la compareixença del president i que després tot quedi reduït en un titular de la CUP vol eleccions, perquè aquesta no és només el factor o la realitat que estem ara mateix posant sobre la taula, perquè entenem que hem fet moltes propostes en aquesta compareixença i que hem amb rigor que amb rigor hem aconseguit anar contrastant tot allò que ha anat dient el president aquest matí en nom del govern.
Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, sí. En castellà, breument, ens podria sintetitzar aquesta valoració sobre el Torra i també sobre les al·legacions finals de Fiscalia. Gràcies. Oh, i tant. Pues en primer lugar queremos valorar que el Gobierno de la Generalitat no ha sido capaz en ningún caso de poner sobre la mesa un debate político amplio sobre las limitaciones de la autonomía, ni tampoco ha sido capaz de impulsar políticas sociales propias mínimamente ambiciosas a la altura de las problemáticas reales que vive la gente hoy en Cataluña. Ha renunciado también incluso a los límites o a ejercer una acción política dentro del límite autonómico para poder responder a las necesidades de la gente. También queremos destacar la incapacidad del Gobierno y del Parlamento de Cataluña para plantar cara a la represión del Estado y para mantener la soberanía de esta Cámara. Vemos que el Gobierno tiene un discurso maximalista, una retórica republicana, pero que en realidad la práctica gubernamental sigue siendo de asunción autodisciplinada de las directivas de la Unión Europea y de los límites constitucionales. Límites totalmente alejados de todas aquellas políticas que son absolutamente soberanas y que podían hacer avanzar en este camino del derecho a la autodeterminación y también de la garantía de los derechos sociales, civiles y políticos. Nos encontramos ante una crisis económica y social que afecta especialmente a la mayoría popular y trabajadora de Cataluña y parece que esta realidad, esta crisis cada vez se contesta más con una consolidación de los recortes y de las privatizaciones respecto a los servicios más esenciales para que podamos gozar de vidas dignas. En este caso hemos visto cómo en materia de vivienda, por ejemplo, el Gobierno de la Generalitat ha impulsado un decreto, no uno sino dos ya, a espaldas de los movimientos sociales y a espaldas del mundo local, con la finalidad de buscar un titular rápido pero no de responder a los derechos y necesidades de la mayoría trabajadora de nuestro país. Este Gobierno, por tanto, está reproduciendo políticas y dinámicas neoliberales que son absolutamente continuistas y subordinadas a la priorización del pago de la deuda y a los intereses y privilegios económicos de unos cuantos, respondiendo siempre a los intereses de los mercados financieros, de las élites económicas y del IBEX 35 y no a los intereses de la ciudadanía. Y por tanto, nosotros queremos decir que nosotros hemos contestado durante todo este año a este Gobierno con propuestas para defender una educación pública de calidad, una sanidad pública de gestión, titularidad y provisión pública con la finalidad de responder a los intereses y necesidades de la ciudadanía. También hemos respondido con propuestas para evitar la feminización de la pobreza y la explotación laboral, propuestas para construir un país antirracista y propuestas también para poder denunciar la opacidad que se produce en los despachos de esta Cámara y del Govern de la Generalitat. Pero nos hemos encontrado siempre con la negativa del Gobierno, que ha preferido mantenerse en ese continuismo liberal y en ese maquillaje progresista. Ai, lo dels jutjats. Bien, hoy el fiscal ha presentado las conclusiones en este juicio farsa ante el Tribunal Supremo. En estas conclusiones ha asegurado que en Cataluña hay un golpe de Estado. Un golpe de Estado porque el pueblo organizado se levantó para defender un derecho tan esencial como el derecho a la autodeterminación, que es negado de forma sistemática por el Estado español. Y nosotros queremos aprovechar estas conclusiones o este mensaje del fiscal para reiterar que lo que se hizo en Cataluña el 1 de octubre, que el referéndum de autodeterminación
fue un proceso de desobediencia civil e institucional absolutamente masivo que tenía la voluntad de ejercer unos derechos fundamentales que el Estado español a día de hoy nos sigue negando también bajo la presidencia del gobierno de Pedro Sánchez. Y por tanto constatamos que este juicio tiene la voluntad de juzgar unos derechos fundamentales ejercidos por un pueblo organizado y también por sus representantes políticos. Es un castigo absolutamente colectivo con la finalidad de ejercer un control social ideológico hacia la disidencia política, una manera de criminalizarla y de proteger la estructura del poder imperante y garantizar supervivencia y su supervivencia. Y esto lo hace en nombre de unas instituciones judiciales que son la máxima representación del régimen del 78 y que al final son herederas de la dictadura franquista. Por ejemplo, Fiscalía se le ha olvidado o no ha mencionado en ningún momento el asedio policial que recibimos nosotros en nuestra sede, en la sede de la CUP. Un ejemplo de que estas instituciones judiciales son una continuación o una herencia de este régimen franquista es lo que ha sucedido con la exhumación del dictador Franco o la permisividad con la acusación popular de Vox. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, moltíssimes gràcies.